Penso que la justícia ja no està a l'alçada del Batum, ja està d'haver s'enrajolat el prestigi. M'ha fet molta gràcia veure aquest titular del senyor Castro. De moment m'estic guanyant un sopar, de moment. Perquè jo veig programació en què en Castro, que a l'hora de la veritat, no té el que s'ha de tenir per dur a declarar i imputar una infanta d'Espanya. El senyor Castro és molt valent, entre cometes, per ficar-se en polítics mallorquins, però, clar, la infanta forma part de la part mestra de l'Estat i aquí l'Estat funciona així. És a dir, el fiscal general Torres Dulce ja ha dit que no té previst citar la infanta. Ha dit de moment. De moment, bé, jo de moment també estic guanyant el sopar. Que si tiene que citarla, la citarà, ha dit, però de moment no. És molt valent, per segons què, però a l'hora de la veritat, és un colard que pega en els febles, en els petits, i davant els poderosos, el submís i servil. En Castro era el senyor que sortia a les cintes del Pepote i la Paca. I en el Consell General del Poder Judicial no se li va ocórrer obrir investigacions sobre el contingut d'aquesta cinta i l'actuació del senyor Castro. Ara sí que s'ha mogut per les filtracions. Ara a Madrid el Consell General del Poder Judicial ha descobert les filtracions. Però, escolta, sí que fiscals, jutges, agència tributària, policia, han filtrat el que no està escrit. Per tant, això d'en Castro evidencia que la justícia fa parts i quarts i que no tots som igual davant la llei. Però és que l'any 2006, i per d'un fet propi, a Manacor vaig ser jutjat i denunciat pel senyor Pedro J. Ramírez i el senyor Pedro J. Ramírez va arribar en cotxe, en la categoria de la Prada, en cotxe, i se van ficar dins el soterrani dels jutjats. Per tant, a mi ja no m'ha res de nou. Vull dir, Urdangarín el faran arribar en cotxe i limusina si fa falta, i com en aquell moment el senyor Pedro J. va arribar als jutjats en cotxe i que els populars ni se plebe el celular ni li fes comentaris, no? Vull dir, està evident, hi ha ciutadans de primera que són gent molt poderosa a Madrid, evident, d'Urdangarín, home, no ens havia una cosa també d'Urdangarín, Urdangarín és un basc, és jugador del Barça, evidentment ja els va bé segon aquí per Madrid, Rosa Baló per Fang, però escolta, arribar aquí, que és la infanta, aquí s'acaben les rialles i s'ha acabat. Bé, aquí s'ha dit que la Fiscalia està anant molt alerta en aquest cas perquè, efectivament, té una transcendència pública i un interès mediàtic extraordinari. I, per tant, amb això ells van molt alerta. Jo crec que aquesta era la manera en què s'haurien d'haver conduït aquests 5 o 6 anys enrere en tots els casos. Evident. És a dir, jo més que plantejar-ho com un tracte de favor, vull censurar que ara m'ho donant compte que moltes de les actuacions que han duit a terme eren absolutament desmesurades, amb poca prudència, per dir-ho suaument, i que, així com ara, contínuament reivindiquen que això és un cas especial i que s'ha de protegir el dret a sonor, i que s'ha de protegir la seguretat, i que no es pot consentir que el duc de Palma sigui increpat per una turba que potser li tirarà tomàtiques i ous, doncs totes aquestes coses ells no les varen pensar mai per a centenar llarg de persones que, siguent innocents fins que hi hagi una sentència, han anat allà a declarar, moltes exhibides com a cans, com a lleons encadenats, fent-li el passeillo, aparcant el furgó policial el més en fora que se pogués per fer-los empagueir, per humillar-los públicament, i després amb fiances multimilionàries que no sabem, però té pinta que no serà així en aquest cas, ni en retirades de passaport, etc. És a dir, jo reclam que aquest exquisitès amb els procediments, el no voler que se filtri la gravació del senyor Iñaki Urdangarín, perquè jo ara tenc una curiositat, és que jo tenc la curiositat de saber si el senyor Castro li dirà a Urdangarín si quería que su esposa fuera a trabajar la ponga de cajera en el Mercadona. Això ho hem sentit tots, ho va dir. I aquesta lleugeresa amb el que el senyor magistrat, que ara tothom alava, però que jo, amb els vídeos de les declaracions... Para recordar esta frase es la que dijo el juez, refiriéndose a Maite Areal, mujer de Jaume Matés. Efectivament, ara no tindrem l'oportunitat ni de veure-ho. Jo crec que, efectivament, el senyor Castro
ara se mostra cuidadós, tot i que és una persona bastant incontrolable per part de Madrid, en el sentit que qui controla, Madrid sí controla fermament els fiscals, que a les testificals ni siquiera han demanat per l'infanta. Sí ha demanat l'acusació popular i també ha demanat el jutge Castro. Estábamos viendo ahora imágenes de... Dient les excuses de la seguretat, se tanca el jutjat, se fa un dia, no se tanca el jutjat, òbviament, però se fa un dia que no hi haurà activitat ordinària en els jutjats i, a més, després se diu, no, amb això facilitam que pugui haver tots els missers, pensem que hi ha gent de fora, etc. Però això és una... Cuando un caso de esta magnitud haría que estuvieran todos repeteix que fuera totes el día que aquestes fuera. prevencions no s'han tingut en altres casos i jo el que reclam que tota aquesta prudència, aquest mirament, aquesta escrupulositat, que considero bona ara perquè hi ha unes circumstàncies que s'han de tenir en compte, no se van tenir en compte mai. Gent que s'hagués pogut citar ordinàriament amb una compareixença, citar-los vengui vostè demà a comissaria, no se va fer, se va enviar la policia en guardapits antibales i les escopetes se'ls va tenir com a maleantes. És que primer arribaven els periodistes. Aquí encara tenim un altre... És que aquí s'han assaltat seu de partits polítics, recordem Unió Mallorquina, els periodistes ja eren, ja sabien a quina hora arribaria el fiscal, on farien el cafè amb llet, a la plaça Major, a quina hora sortien del passeig Mallorca... Hi ha una altra cosa molt greu, Jaume. En aquell moment hi havia un discurs que deia, escolta, les persones delinqueixen, no delinqueixen les organitzacions, però això torna a ser una mostra més d'aquesta arbitrarietat que fan el que els dona la gana i que actuen en funció de qui és acusat i qui és l'acusat. I ara és un sarcasme veure com els mateixos policies que eren partidaris d'aquests empresaris mallorquins i exhibir-los, arrossegar-los pel fang, detinguts, cercant la foto precisa, perfectament estudiada, ara aquests mateixos policies diuen que no, que Urdangarín ha d'arribar en cotxe. Sí, jo estic plenament d'acord en el que s'ha dit i ho he de subscriure en el sentit que s'han comès molt d'excessos en la tramitació de declaracions i citacions. Hem vist imatges repetides moltes vegades de gent emmanillada baixant el furgó policial, entrant en el jutjat, calabossos estàncies estades en el calabosso que s'agotaven en no sé si en 72 hores. O sigui, s'han comès molt d'excessos. I en aquests moments crida molt l'atenció que aquesta vocal del Consell General del Poder Judicial, que és una Gabriela, no recordo el llinatge, digui que no se poden emetre judicis paral·lels, que no tothom és igual. Bé, crida molt l'atenció. Per tant, el senyor Urdangarín ha de ser sotmès en el mateix tractament. M'ho ha llevat de la boca Joan Miquel Perpinyà el tema dels casos anteriors, i en Joan Sastre ha fet referència concretament a l'entrada, a l'assalt, literalment, de la policia a la seu d'Unió Mallorquina, cosa que no sé si se sap, les policies se feien fotos a de dins, per escarnir a la seva... En el seu... Era una peça de casa major que s'havien de cobrar, no? És indignant, n'hem parlat altres vegades aquí, el que s'ha fet amb caramull de persones fins en el moment que siguin jutjades i condemnades absolutament honorables, i després també, tot hi ha que dir-ho, és a dir, en el retret de la pena que els hi caigui, però persones honorables que simplement s'han fet penes infamants, una cosa que està prohibida des de fa segles a la legislació penal de tot el món. Això del passeillo, això és una cosa del tercer món, i es tenir detinguts a les persones 72 hores, tant si han de declarar com si han dit que no declararan, en l'única intenció de reblanir testimonis i reblanir imputats, i que diguin allò que malament no ho sàpiguen cert pugui, a un moment determinat, activar els mecanismes repressors de l'Estat, això és vergonyós, i ara m'ho n'adonaran compte. Però això és un bumerang i acabarà tornant a esquilar en fi, el prestigi de la justícia espanyola, ara no tens les dades davant, però està a nivell de repúbliques d'Àfrica, tipus, no sé, Níger, etc. Està molt malament, no?
I per què hem arribat a aquest extrem? Jo no me cansé de demanar als mitjans de comunicació que cada que informin dels jutjats que diguin els noms i llinatges dels jutges, perquè per saber si un jutge és just, una altra cosa és que s'equivoqui, tu no pots mirar, no podem mirar una sentència, hem de mirar 10, 15, 20 sentències. Aleshores tu veus si aquell jutge té un sentit d'equitat i té una coherència, perquè en el final qui fa justícia, qui impart justícia són persones en nom de llinatges, amb prejudicis, amb una història determinada, la justícia no et seia, i el fet que deien, no, és que els tribunals han dit, és que el jutge o l'audiència, no, qui és el jutge, nom i llinatges que va ordenar l'assalt a la seu d'UEMA. Qui és el jutge que ha sentenciat a per tal fiança que ha actuat d'aquesta manera, perquè és l'única manera que tenim el populatxo de saber de què van aquests jutges, perquè quan tu vas a mirar, mama, i aquest jutge per un cas semblant, quina sentència va fer? Això és igual que un àrbit. Un àrbit se pot equivocar, però per saber si és just li has de mirar la temporada o un parell de partits. Clar, perquè els jutges no tenen, ja no els respecten. Com tots els altres, i com diuen en castellà, que està a les verdes i les madures. El senyor Urdangarín està acostumat a realitzar moltes desfilades amb gent que l'aplaudeix i que li diu guapo i viva, i en aquests moments no l'aplaudiran, sinó que estaran expectants a un senyor que compareix davant tot jutge, per tant jo crec que ha d'arribar a peu. És vera, no sé si era un altre vocal del Consell General del Poder Judicial, Antoni Montserrat, mallorquí, que deia que això és lo de menys, i efectivament és lo de menys, vull dir, com arribes, és un trajecte molt curt, lo fons és el que ha a partir de llavors. El tema de la rampa famosa i de com ha d'entrar, que això ara pareix que centra molt l'atenció, i jo coincideix que el que s'ha dit aquí. Això és el de menys. Jo diria que ni el magistrat Garzón, que ara ha estat jutjat, l'han vist passejar pel carrer i entrar en la senyora Maria Antònia Munà, el senyor Jaume Mates, l'expresident de la Comunitat Valenciana, el senyor Camps, tothom ho ha fet, i per tant, un tracte de favor d'aquest tipus, d'entrar al cotxe fins al pati dels jutjats, seria una cosa mai vista en lloc de tot Espanya. Per tant, això sí que seria extremadament greu. Però aquest no és el tema. El tema és el següent. El tema és que el jutge que instrueix aquesta causa, ell ja sap, perquè tothom li ha fet veure, i si damunt se consenten determinades mesures encara més, ell ja sap que la persona que té allà no és un més, és una persona que ha de tratar diferent. I això sí que és extremadament greu, perquè mos hem de pensar que aquesta és una manera de pressionar en el jutge instructor. I això sí que és una cosa que no s'ha de consentir. Perquè, efectivament, si qualcú ha faltat la confiança de la ciutadania, si qualcú s'ha prevalgut de la seva posició, si qualcú ha fet una cosa mal feta per recobrar que la gent torni a creure en el sistema té mecanismes per corregir aquestes coses, però pervertir aquesta situació, voler que la gent cregui a cegues o que confiï, no. La justícia és una cosa molt sèria, i si no creiem en la justícia, si no se'n fa, doncs, escolti, això, ells tindran la responsabilitat de centrar el debat en com ha de venir aquest senyor, a mi m'és absolutamente igual. No lo quiero centrar, pero sí os lo planteo porque es cierto que en la calle hay mucha gente que está esperando esa imagen. Vull dir una cosa que crec que és lo important d'aquesta qüestió, i és que, aquells que defensam un estat de dret i defensam el tracte humà i la dignificació de les persones que estan imputades en un delicte i que ja rebran el càstig que hagin de rebre, el retret que hagin de rebre amb una sentència, el que no poden fer és descavalcar-nos d'això per ara dir, com que aquest se n'ha aprofitat de la institució, més no sé què, a més, que li diguin que no sé què, que l'humiliïn com en els altres. No, miri, malament sigui aquest el primer cas, el que hem de començar a pensar és que ni en el senyor Urdangarín, ni en el rei, si arribés al cas, ni en el darrer ciutadà del país se'l pot humiliar. De cap manera. És dir, la justícia és una cosa diferent que això. És dir, les penes de tirar pedrades i de treure la gent amb bordes d'as i tot això, passar història a l'edat mitjana. Però jo el càncer de la justícia és que està polititzada. Està polititzada. Els partits polítics, Partit Popular i PSOE, són els que nomenen els fiscals i controlen i nomenen els jutges. A partir d'ahir tot està podrit, d'acord?